Avui es compleixen dues efemèrides al mateix temps que són interessants de recordar. La primera s'està celebrant en aquestes hores de València i és els 302 anys de l'entrada de les tropes espanyoles per Almansa, que va significar l'anul·lació de les institucions pròpies dels països catalans i l'ocupació llarga, molt llarga, una nit molt llarga per una cultura i per una gent, per un dret civil, per una economia, per un règim de propietat de la terra, per tota la sèrie d'institucions jurídiques, culturals, lingüístiques, polítiques, econòmiques que configuren la vida d'un país o d'un col·lectiu, una comunitat de gent. Doncs avui se'n compleixen 302 anys de l'inici d'aquesta ocupació i a València hi ha una manifestació que rememora malauradament això, perquè no oblideu mai que el poble català, i és important, després m'enllaçaré això amb la importància de la cultura política de cada poble de la terra, el poble català celebra bàsicament derrotes, sempre. O sigui, no som un poble ni victoriós, ni som un poble que celebri conquestes, ni som un poble que celebri imperis, ni pugui commemorar batalles guanyades. O sigui, celebrem la Diada Nacional l'11 de setembre, la derrota de Barcelona, l'escapçament col·lectiu dels defensors de Barcelona, el seu enterrament penós, etc. I celebrem el 25 d'abril, que és l'entrada de les tropes espanyoles, per tant, l'inici de la derrota, i ens podem referir a moltes altres dates en què també celebrem derrotes. I les úniques victòries són les de Sant Jordi, que són figurades. Però també és l'efemèride d'una altra data, que és la Revolució dels Clavells a Portugal, un 25 d'abril de 1975, a no sé quina hora del matí, la ràdio de Portugal va emetre Grândola Vila Morena, Terra de Fraternidade, i va ser la senyal perquè els coronels, per dir d'alguna manera, progressistes, d'esquerres, fins i tot comunistes de l'exèrcit de Portugal fessin la famosa Revolució dels Clavells, que aquí en la transició ens va impedir fer, o va impedir a la generació que em va precedir fer-la. Jo començaré la setmana que ve a ser regidor de Vilanova, no ho soc encara legalment. Teníem a la CUP de Vilanova i vinc de Vilanova i Geltrú, que és una ciutat que està a 50 o 60 quilòmetres al sud de Barcelona, a la costa, que quan la Guerra Civil abans de la Guerra Civil tenia uns 16.000 habitants, després de la Guerra Civil en tenia 9.000, entre els morts, els desplaçats, els exiliats, etc., i que ara en té 70.000. És important aquesta referència, per la que us explicaré després. Vam treure un regidor amb 1.400 vots, la candidatura Unitat Popular. Com sabeu, les candidatures Unitat Popular són les candidatures de l'esquerra independentista, bàsicament responent a una estratègia municipalista, que us desgranaré tot seguit. El regidor que em precedia ha estat 2 anys i per una política que seguim de renovació de càrrecs i per tant de democratització de la feina institucional, hem canviat el regidor, aquests propers 2 anys ho seré jo i a les properes eleccions s'hi presenta un altre, és a dir, no és cap estratègia electoral per donar a conèixer la meva cara a ningú, sinó que s'hi presenta un altre. Vilanova és, com us deia, és una ciutat que està a 50-60 quilòmetres més al sud de Barcelona i és des de fa 15 anys escenari d'un conflicte, que és un conflicte de violència estructural, que és una violència invisible, és una violència que altera, violenta l'ordre en el que les persones viuen i conviuen, que és el creixement, en aquest cas de Barcelona, que no respon simplement a un caprici dels governants, sinó que respon a una estructuració del sistema món en base a ciutats-empresa que necessiten depredar el territori i convertir, per exemple, Catalunya en una sèrie de cercles concèntrics que comencen a Barcelona, amb una ciutat negoci, continuen a l'Hospitalet de Llobregat, amb una ciutat polígon industrial, Barri Obrer, continuen a Vilanova Ribes, vaig deixant cap a baix, que és la meva zona, ho podeu aplicar cap amunt, és exactament el mateix, perquè respon a un esquema bàsic que s'està aplicant a tot el món. Continua més a baix en una zona residencial, ciutat dormitori, que la gent no molesti, que els joves no facin gaire res, que els carrers estiguin tranquils i siguin de vianants, sisplau, i continua més enllà amb les Terres de l'Ebre, al Pirineu, amb un parc temàtic, on guardem 4 pagesos amb 3 cases rurals, on els de Barcelona poden anar a celebrar fins i tot reunions d'empresa on fan jocs per perdre l'estrès i això, mentre veuen un pagès amb barretina que cull cols i això els fa sentir que és parc temàtic.
com us fixeu, desapareix completament la idea clàssica de país, de terra, de territori, de pàtria. És una empresa tal qual, està tot entra dins el circuit de la comercialització, tant del temps com de la terra, el territori, la cultura, la identitat. L'última novetat és fer turisme identitari. Turisme identitari és aquella manera que tenen els pobles petits de sobreviure, que és vendre's, per què, si no tenen res? Per la seva identitat, és a dir, per temàtic. Turisme identitari